Sí, és a l'espectacle d'Escena Viva, espectacles creatius. Avui ens acompanya la Cati i avui farà papiroflèxia. Bona tarda, Cati. Hola, Mali. Com estàs? Bé. Abans de res, què és la papiroflèxia? La papiroflèxia és l'art de fer figures utilitzant només les teves mans i un paper. Ah, està bé. Sense tixores, sense pegament, sense res. Només plegant el paper treurà diferents figures. Molt bé. Molt bé. Doncs ara mateix estic fent una que es diu Kamome, que Es podia apropar una càmera a prop d'allà, sí, perquè es pugui veure millor? Si es pot, a la realització ens ho faran. Si no, doncs continuem. Què dius? Això és una figura que es diu Kamome, que és molt famosa al Japó i la utilitzen fins i tot per guardar missatges a dins, perquè ja veuràs que ara quan l'acabi tindrà una mena de panceta i és molt utilitzada per enviar missatges. Ah. Sí. Allà es diu que n'hi ha un proverbi que diu que les mans ocupades són mans felices. I tu les tens superocupades sempre. Sí, sí, estan ben contentes, sí. Sí, i bueno, també és una qüestió que aquí sorprèn, llavors forma part de molts dels nostres espectacles. Perquè un espectacle... Ho demana això la gent o què? Sí, als tallers. Sí, sí. Sí, a la qüestió dels tallers i també ho fiquem dintre dels pallassos. Fiquem figuretes aquestes, fiquem un altre colom que n'hi ha, que aquest també s'utilitza molt a l'Orient per pronunciar desitjos. Doncs fixa't que havíem fet molts espectacles ja amb vosaltres, ja ens coneixem fa temps, però això no ho havíem fet mai. Però sí que és veritat que heu fet, no es diu papiroflèxia, suposo, lo dels globus. L'altre dia vam fer lo dels globus, aquelles figuretes també. Això és globoflèxia. Això és una qüestió ja més... El que he vist jo és que és més americà, perquè si t'hi fiques a investigar una mica amb la qüestió de la globoflèxia, els més aficionats estan allà. Aquesta qüestió és oriental. N'hi ha figures, n'hi ha llibres sencers, n'hi ha... Que maco t'està quedant, no? Moltíssimes, moltíssimes. Apropeu càmera quan pugueu, perquè ha quedat supermaco. Ostres, que guapo. A veure, que la podeu veure, aquesta... Això? Es pot enfocar, Joan? Sí. Sí? A veure, si surt ara, i ara la veurem. Això és una cosa... Mira, aquí està, fixeu-vos que maco que és, eh? Que maco, eh? Que maco. Està superguai. Bueno, i ara s'està veient, veieu? Aquesta és la caixeta que ens ha fet. Mireu que maca. Mireu que maca. Per tant, ja tenim un ocell, una caixeta i ara una granota. I ara anem a fer una granota, que això és una joguina que utilitzen molt els nens. A veure la granota com per fer carreres, fan curses. Cadascú es fa la seva granota i després fan una cursa de distància. Molt maco. Perquè aquesta pot saltar i tot, sí. El paper és una cosa que, com que l'han tinguda, diguem-ne, tan utilitzada, tan quotidianament, potser no hem tingut ocasió d'observar la seva part més artística. El paper ara mateix és una cosa que diguem-ne, cada vegada n'hi ha menys, no? Sí. Perquè s'utilitzen, gràcies a Déu, s'utilitzen les plataformes digitals, però és un company quotidià d'on poden sortir coses molt màgiques. És per això que l'integrem també als nostres espectacles, perquè és la manera de fer-lo. Es poden fer titelles, es poden fer moltes joguines pels nens, es poden fer I el que jo trobo és que fent tot això, suposo que la gent... O sigui, l'estat anímic suposo que es tranquil·litza, et relaxa, no? Sí, i fins i tot s'utilitza allà per una qüestió de meditació. Veus? Sí, perquè la darrera que faré, que és la que faig a l'espectacle que ja he fet aquí, a l'espectacle de Ludovico i Castanyola, s'utilitza per fer precs. Per exemple, si tu vas al Museu de la Pau de Hiroshima, que és on van fer petar la bomba, la primera bomba nuclear, doncs et trobes amb muntanyes de guirnaldes, no sé com es diuen, guirnaldes, fetes amb la darrera figura que faré, que potser m'he avançat d'explicar-ho això, no? Sí. Per desitjar que regni la pau. Molt bé. Oh, que maca aquesta granota, que la veieu, mireu-la.
Aquí està. I llavors li han de pintar aquí els ulls. Molt maca, mira, s'està veient. I salta. Espera, no, que s'escapa. Oi, que s'ha saltat. Bueno, doncs ja tenim la granota, la caixeta i l'ocell. Ara, l'última. La darrera, que mira, que ja la tinc més preparada, que és aquesta que et dic que es fan guirnaldes de coloraines i la gent viatja fins allà, fins a Hiroshima, per posar-la a sota de l'estàtua que es diu de la Pau. Ah, molt bé. També quan una persona, un ésser estimat, cau malalt o alguna cosa així, aquí tenim uns rosaris i es prega amb un rosari. I ells què fan? Es fan coloms de colors. I preguen els coloms. I mentre estàs fent-les, t'estàs concentrant, perquè per ells la meditació és la qüestió de tenir la ment el menys en blanc possible. Ocupada, la ment ocupada. En blanc. No ocupada, sinó desocupada. La feina està en desocupar la ment per donar-li la sortida a allò que vols. Tot el contrari, vaja. Exactament. Sí, és això, no? I aquesta és una manera de fer de vehicle per tenir la ment centrada només en allò que vols demanar. O sigui, tu cada colom que facis, el que vols demanar, doncs ho estàs dient. És una mena de canalitzar aquests pensaments en allò que tu desitges. Aquesta és la meva favorita perquè és això, és el que diem a les yoguines. Aquesta sí sembla molt a la que has fet primer. Sí, només amb la part final varien. Sí, a la cua, no? Però aquesta el que té és la funcionalitat. Ah, vale, igual que aquesta. La funcionalitat de que vola. Vale, ara entenc. Molt bé. Aquí estan. Doncs molt bé. Escolta'm, moltes gràcies per estar avui, doncs, a ensenyar-nos aquest taller de papiroflèxia. Gràcies a la Cati d'Escena Viva Espectacles Creatius, que ens recordes la pàgina web per poder entrar i poder visitar tot el que feu. Doncs sí. La pàgina web és www.escenaviva.com. escenaviva.com. Exactament. I si voleu fer-ho per telèfon, doncs ens recordes el telèfon? Doncs sí, és el 93 381 06 12. O sigui, 93 381 06 12. I si no, el mòbil? El mòbil, que és el 646 77 37 95. O sigui, no em direu que no podeu contactar amb Escena Viva Espectacles Creatius. Ja sabeu, si teniu un casal, si treballeu en un casal, si teniu una colla d'amics, uns nens que han de fer un compleanys, un aniversari, un sant, un casal d'avis, una festa popular, doncs us poseu en contacte amb aquesta gent, amb Escena Viva Espectacles Creatius, i de ben segur deixareu a la gent amb la boca oberta, o sigui, badant, així.